Bé, bona vesprada de nou. Em van permetre que comenci aquesta intervenció després de veure les aportacions que hem tingut al llarg del dia al voltant de la Conselleria d'Educació, Esport i Cultura, que comence declarant sos a la cultura, perquè no hem trobat cap proposta al voltant de cultura ni d'esport que estem matí aquí. I en aquesta línia, nosaltres sí que entenem que el nostre compromís en la cultura ha de ser ferm i s'ha de veure reflectit en el debat. I, per tant, volem començar dient que entenem que la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport ha tingut un compromís demanant la reprogramació de totes les obres i tots els actes i fomentant un pla de cultura segura, però entenem que cara al futur s'ha de continuar fomentant la cultura i, per tant, demanem més inversió en aquest futur que tan incert per a aquest sector. No només perquè la cultura siga un espai democràtic i una escola de ciutadania, sinó perquè quan parlem d'economia, la cultura suposa el 3% de l'ocupació del País Valencià i això no se pot oblidar. Aleshores, nosaltres volem recordar-ho perquè sembla que en alguna banda de l'hemicicle això avui s'ha oblidat. A part d'això, també volem reforçar l'esportisme d'elit. Entenem que totes les persones que fan esport d'elit tenen una dedicació per damunt de la que totes fem en una carrera professional, perquè pràcticament desenvolupen dos. I per això volem un pla d'acompanyament per als esportistes que estiguen en actiu i aquells que estan reincorporant-se al mercat laboral. I passem a la part d'educació. Nosaltres sempre hem defensat que l'educació ha de ser reguladora de desigualtats socials i ara ha de ser-ho més que mai. Per això continuem demanant major inversió en més beques menjador, en més gratuïtat de llibres, escolarització 0-3, millora de la convivència als centres i, com no, una major inversió per anar acabant en l'assetjament escolar, que és una lacra que tenim en aquest territori. Sabem que des de 2015 fins a 2020 la reducció de l'abandonament escolar ha sigut un 7% menys, però no pot ser suficient. Necessitem més que ens involucrem molt més per a lluitar contra això. Per això proposem que l'edat d'escolaritat obligatòria s'ampliï fins als 18 anys. Este any anem a confrontar dos lleis, l'estatal i la de País Valencià, en les que parlarem de l'escolaritat de xiquets i xiquetes i nosaltres entenem que és una bona ferramenta per fomentar que totes les persones isquen en una titulació. I per últim, demanem un increment en la diversitat de la inversió en la formació professional, perdó, se m'acaba el temps, i continuar invertint en el pla de digitalització, no solament en recursos, que ja ho hem parlat al llarg del dia, sinó que també dins de l'escola això siga una eina transversal per a que tot el món la tingui integrada quan hagi de fer falta. Gràcies. Gràcies, senyoria. Per exercir el torn en contra, té la paraula. Jo crec que podríem fer un exercici de compressió lectora, perquè el conseller la setmana passada no va demanar més test. El que va demanar era que quan tinguem algun atisbo de Covid dins d'una escola i s'hagin de fer proves, que s'agilitzi això. Això no és demanar més proves, jo no sé. Igual hem de buscar consensual a veure en quines notes de premsa està buscant vostè això, perquè això no és el que diu la premsa ni el que ha dit el conseller. Jo no li he tallat. I sabe què passa? Que bueno, pues ja anem aprenent, ha passat un any i pico que duguem així, i llegint el debat del 2018, vostè va fer una intervenció pràcticament calcada a la que acaba de fer, que és que no feien propostes, que no són competències nostres, que està tot plegat d'ideologia. La puc buscar perquè justament la vaig estar llegint l'altre dia. Jo li vaig dir on està la ideologia de les propostes que hem fet comparant-la. Hem parlat de d'un pla de digitalització. Jo no sé si li sona l'acord de reconstrucció que vam signar a principi d'agost, perquè està així. Nosaltres parlem de continuar augmentant el professorat, que això no està dins de les nostres propostes, però ho veurà reflectit. Incrementar les places per a garantir un accés universal i progressiu al 0-3. Crec que és una de les propostes, ideologia, signada per el seu partit. Augmentar la capacitat i velocitat en les xarxes, pla de digitalització, ideologia, dins del pla de reconstrucció que vostès han signat. Continue. Respecte a l'AFP, augmentar la inversió i la seva permanent modernització dins del pla de reconstrucció signat per el seu partit.
Activitat física, promoure l'esport, també ideologia, signat per el seu partit. I podria continuar així perquè nosaltres intentem ser responsables en els acords que signem. I això és el que presentem. Moltes gràcies. Gràcies.